Bona nit a tothom. En eh, aquesta conferència tancaríem eh, un cicle que dedicat a missions catalanes eh, al continent africà. Vam començar amb una sobre els primers homínids eh, ubicat a Old Dubai Gorge. Vam fer també eh, l'Ocirei on d'Oxirrin eh, vam fer també la, la missió en el Sàhara, sobretot per estudiar eh, restes, diguem, de, de rupestre, no? I avui acabaríem en aquesta eh, conferència sobre el projecte de recerca arqueològica del Tiburós, Tunísia, al CAF, no? El CAF. Eh, vull dir, en principi també és una de les missions que s'han dut durant temps, però que veig aquí entre el 2006 i el 2015, per tant, és una missió consolidada que segurament els últims esdeveniments que s'han produït a Tunísia han fet no recomanable la, continuar la missió. Espero que una altra que un temps la pugueu reprendre. No? Després, una altra de les coses també és curioses, eh, bàsicament que aquesta ciutat eh, numidor-romana no? que pràcticament us abasta un mil·lenni, no? eh, perquè comença el 9 abans de Cris fins al 12 després de Cris. per tant, ens dona una seqüència àmplia i interessant. No? Però bueno, jo no us descobriré pas el llaçament, això ho farà la Carme Velarte. De fos, a mi ja només em quedaria eh, presentar a la conferenciant, dir que la conferència en principi havia estat pensada entre el doctor Joan Samartí i ella, en Joan Sant Martí ara es troba donant docència a Aix en Provence, eh, me no m'equivoco, i després eh, li ha estat difícil venir expressament des d'ex aquí per fer la conferència. Per tant, Uh, ens va trucar, ens van comunicar i evidentment en una dificultat afegida com aquesta cap problema, jo crec que en la Carme Belarte està, està prou representat el jaciment i segurament el coneixement per altra banda, també tu ets l'IP, l'investigador principal de, del projecte, no? del Tiburus no, no un dels projectes un dels... per tant, uh, la representació és qualificada, altament qualificada. Eh, la Carme també és doctora en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona, actualment ets hi crea, no? i estàs escrita a l'ICAC, eh? per tant, eh, el que desenvolupes és professor d'ICREA, però desenvolupes una important tasca de recerca i eh, en diferents temes també, eh, però que m'han passat ets especialista en el tema diguem de la Mediterrània occidental tot el tema d'arquitectura eh, domèstica, urbanisme eh, món funerari rituals, etc. també la seva recerca s'ha allargat en excavacions al sud de França, Catalunya i al nord d'Àfrica, no? I després també les seves publicacions arriben eh, arriba pràcticament a un centenar de publicacions en les diferents modalitats, de, de, de publicacions, diguem, de monografies, publicacions d'articles, publicacions d'actes de congressos, seminaris, etc. Per tant, la seva solidesa com a investigadora està altament contrastada, per tant, eh, és una de les raons què també li van demanar que ens vingués a fer aquesta, aquesta conferència. Per tant, ja Carme, si vols, ja et donaria peu a que ens expliquis aquest super superinteressant del Tiburus i serem tots orelles esperant el que ens expliquis, d'acord? Vale? Molt bé, doncs moltes gràcies per aquesta presentació. Bona tarda a tothom i gràcies també per assistir. Uh, com s'ha dit, aquesta comunicació, aquesta conferència estava pensada uh, per ser presentada per dues persones i l'hem preparat igualment conjuntament amb el doctor Joan Sant Martí, tot i que finalment només soc jo la que la que us ho explicarà. Eh, se sent bé? Sí? No? Val. Val. Doncs abans de començar a explicar el projecte, és necessari fer una introducció eh, per explicar la problemàtica i els motius eh, del per què. Per què fem aquesta, per què vam començar a fer aquesta recerca a Tunís i quina problemàtica científica hi ha al darrere d'aquest projecte. Eh, bé, doncs els coneixedors de de l'arqueologia de l'Àfrica del Nord, que segurament n'hi ha uns quants entre els presents, doncs saben que la, el segon i gran part del primer mil·lenni abans de Crist són un buit d'informació important en aquesta regió, en especial a la part oriental del nord d'Àfrica, Algeria Oriental i Tunísia. És cert que tenim informació des de fa molt temps, informació considerable, abundant, sobre el paleolític i el neolític, però després tenim un gran buit per als períodes posteriors i no és fins al segle III que comencem a tenir Uh, informació. Sobretot informació a partir de fonts escrites que ens parlen dels regnes númides i maures i principalment ens parlen d'aquests regnes en el moment uh, en relació a una sèrie de conflictes, uh, d'esdeveniments de, de, històrics d'aquest període, conflictes sobretot en les guerres púniques i la guerra de Jogurta contra els romans. Gràcies a aquestes fonts sabem que des del segle III o potser abans Existien regnes autòctons poderosos que ocupen territoris molt grans, territoris enormes, eh, tota aquesta àrea que veiem marcada amb colors, eh, si bé eren inestables a causa de lluites dinàstiques freqüents. Bé, sabem també que els grecs van utilitzar el terme Libis o Libies Uh, per designar els habitants d'Àfrica del Nord a l'oest d'Egipte fins a l'Atlàntic, és a dir, la zona que actualment correspon al, al Magreb. És en aquest sentit que, que, que Heròdot va utilitzar aquest terme de l'Ibis. També um, hi ha, um, aquest mateix terme segurament equi equival als Rebu o l'Ebu que utilitzaven fonts egípcies del segle III per la mateixa, referits a la mateixa àrea, Uh, tenim un petit grup anomenat Afri a l'àrea que correspon a l'actual Tunísia i que més tard designarà la província romana d'Àfrica i que probablement també tenia un sentit més ampli, més vaga, uh, per designar l'Àfrica del Nord. Bé, però com s'autodenominaven aquestes poblacions, aquesta zona? Doncs uh, no ho sabem, sabem que actualment les poblacions no arabòfones s'anomenen ells mateixos Amazigh i la seva llengua tamazic, i aquest, aquest nom té un arrel que es reconeix en alguns etnònims antics que ens esmenten algunes fonts eh, gregues i també l'epigrafia llatina, i que estan recollits en aquesta imatge. I també es eh, reconeix aquesta, aquesta mateixa arrel en inscripcions líbiques. Després, altres fonts ens parlen dels númides, eh, amb dos grans grups, els masils i els massesils, que havíem vist en el mapa anterior, i també ens parlen dels maures i dels gètols eh, doncs, respectivament a l'oest i al sud. Coneixem algunes inscripcions en líbic. Eh, és es, estan escrites amb un alfabet, amb un sistema alfabètic eh, del qual desconeixem la cronologia d'origen. Eh, sembla ser que seria d'origen fenici, molt probablement, molt ressemblantment. Són inscripcions que generalment estan sense context i que per tant estan mal datades. Segurament serien funeràries, i l'únic cas en el qual hem pogut datar una d'aquestes inscripcions amb una certa fiabilitat és l en el cas de la inscripció bilingüe de Duga, que dataria de l'any 139. Això ha pogut ser identificat gràcies a que és una inscripció bilingüe amb una part en púnic i una part en libi, i la part en púnic ha permès reconèixer aquesta actaria de la dedicatòria d'un santuari consagrat l'any 139 abans de Crist a Massimissa. Bé, doncs, què més sabem d'aquestes poblacions? Uh, doncs algunes fonts també ens parlen de grans reis, com Massinissa, uh, i també de temibles guerrers, s'esmenten, sobretot esmenten els genets, la famosa cavalleria númida, i també sabem, o podem deduir, que aquests territoris estaven densament poblats, ja que aquestes fonts escrites ens parlen dels contingents de tropes que proporcionaven aquests pobles del nord d'Àfrica als romans i als cartaginesos. Sabem que la civilització urbana s'havia desenvolupat, ja que aquestes fonts també ens esmenten diverses ciutats indígenes. Per tant, doncs, eren civilitzacions urbanes densament poblades. I això faria esperar que hi hagués una documentació arqueològica significativa i abundant que ens permetés conèixer com, com eren aquestes societats no? i com es, com es van formar. Però realment aquesta documentació és molt escassa i d'aquí deriva l'interès de la recerca eh, que es du a terme en aquesta zona. Bé, eh, cal dir que la documentació arqueològica no és totalment absent, però que fonamentalment es limita a l'àmbit funerari i que més presenta bastants problemes i bastantes incerteses. Coneixem, en primer lloc, pel que fa a aquesta documentació funerària, coneixem alguns uh, grans monuments funeraris que podien pertanyar a, reis, a aquests reis númides que hem esmentat, potser també a l'aristocràcia, i que ens confirmarien el poder d'aquests prínceps. Entre ells, entre aquests monuments, podem esmentar alguns de, alguns de ben coneguts, com el medracent d'Algèria, construït al segle III abans de Cris per un rei desconegut, o bé uh, els mausoleus com aquest de Duga, també, probablement un cenotafi destinat a Massinissa. Però també coneixem altres tipus de tombes eh, destinades a persones menys, menys riques. Eh, com ara aquest, aquests elements que veiem aquí en aquestes imatges, els anomenats hawanet, hanut en singular, hawanet en plural, que són cambres funeràries excavades a la roca, Uh, estan molt mal datades, no hi ha hagut recerca arqueològica al darrere, són elements que són molt coneguts perquè són visibles, però normalment han estat espoliades, no conserven restes arqueològiques, al seu, perdó, restes humanes al seu interior i no hi ha hagut excavacions pròpiament dites. En algunes uh, hi ha decoracions pintades d'influència púnica que ens donarien una cronologia a través de l'estil de les pintures en entre els segles IV i II abans de Cris, però no sabem si n'hi podia haver de més antigues. El mateix podem dir pel que fa a les nombroses necròpolis megalítiques, sovint enormes, amb centenars o fins i tot milers de tombes, com aquesta de la que veuen només una petitíssima part a la imatge. Aquí, bé, en primer pla, es veu clarament un monument megalític, però és que aquí hi ha un altre, aquí hi ha un altre, i n'hi ha molts més que no s'arriben a veure. Després en parlarem d'aquest tema i en tornarem a parlar-ne. Aquests són elements molt visibles que formen part del, del paisatge, que la gent, la gent ho coneix, però la informació històrica que proporcionen aquests monuments o que han proporcionat fins ara és molt feble, ja que molt poques vegades han estat excavats amb metodologia moderna i sovint han lliurat molt pocs materials arqueològics, fins i tot molt poques restes humanes també. I per què tenim... Bé, hem parlat coneixement, del coneixement, de les poques dades que hi ha sobre el món funerari, però per què tenim tan poc coneixement sobre l'habitat protohistòric, sobre, sobre aquestes ciutats, aquests no, els assentaments númides, doncs per diversos motius. En primer lloc, perquè en molts casos hi ha hagut continuïtat d'ocupació dels assentaments, ja en època romana, però també posteriorment, fins als nostres dies. Alguns exemples doncs, poden ser d'Uga en la ciutat romana superposada a la Númida, però també altres ciutats amb ocupació fins a l'actualitat, com l'antiga Sica actual el Kef, Veja o Sirta. Són ciutats encara avui dia d'una certa importància. Però això no ho explica tot, perquè algunes d'aquestes ciutats romanes eh, han lliurat testimonis d'ocupació anterior que no han estat excavades. I per què no? Doncs perquè, bé, molt rarament han estat excavades. Perquè la recerca normalment no s'ha orientat cap a aquests nivells inferiors, per causes, sobretot uh, ideològiques o polítiques, sobretot en l'època colonial. Um, hem de pensar que uh, en època colonial, um, l'interès es va posar sobretot en la recerca sobre el món clàssic, sobre el món uh, grec i romà, sobretot romà i no es va donar importància, no es va atorgar cap interès a les civilitzacions eh, autòctones dels països colonitzats. L'únic interès que tenien aquestes civilitzacions era a partir del moment en què van ser, en què havien estat romanitzades o civilitzades i el seu, bueno, el seu únic mèrit potser era el d'haver assimilat aquesta cultura clàssica. Hi ha excepcions a aquesta norma, però aquesta era la ideologia dominant entre les persones que van fer arqueologia en època colonial. Tenim algun, hem seleccionat algun text que, com a exemple d'això que, estic, que estic dient, com per exemple aquest de René Canyat, historiador doncs, que va treballar al nord d'Àfrica en època colonial, i que diu en aquest text nosaltres podem, sense por, i malgrat les faltes nombroses que no tenim per què amagar, comparar la nostra ocupació d'Algèria i Tunísia a la d'aquestes mateixes províncies africanes pels romans com ells, nosaltres, hem conquerit gloriosament el país, com ells, eh, n'hem assegurat l'ocupació, com ells, intentem transformar-la a la nostra imatge i guanyar-la a la civilització. És a dir, ells tenien una funció civilitzadora. Igual que els romans havien civilitzat doncs, els pobles autòctones, autòctons, perdó, doncs els colonitzadors francesos, espanyols, etcètera, del moment eh, doncs, també hi feien aquesta missió civilitzadora. El seu interès en el món romà els permetia d'alguna manera o sigui, la recuperació d'aquestes restes romanes quan les excavacions que feien s'aturaven no? directament en aquests nivells, es dedicaven a treure tots els monuments romans, inscripcions eh, llatines, etc. De manera que els permetia d'alguna doncs, eh, manera vincular eh, aquest passat romà d'aquests països amb la civilització eh, dels europeus, no? civilització, amb, amb la cultura civilitzadora. No? Bé, podríem posar més exemples, tampoc no ens volem allargar amb això. En eh, altres exemples, doncs aquí també es parla d'aquesta obra civilitzadora que França fa, no? i, i s'esmenta com eh, la rica Tunísia, que era el graner de Roma, va caure en la, en la ruïna i la misèria a partir de la caiguda de l'imperi romà i de la invasió àrab. Però bé, després de la eh, quan comença la independència, quan es descolonitzen aquests països, tampoc no hi ha un canvi automàtic en aquest sentit, des del punt de vista de la recerca. Per una banda, hi ha la inèrcia que continua portant a fer les mateixes coses que es feien durant l'època colonial i, per altra banda, doncs, tampoc no hi ha un interès especial en, els, en aquestes civilitzacions autòctones doncs, per altres motius, també en molts casos ideològics o d'identitat i potser s'interessa més per altres períodes, per la cultura islàmica, etcètera. En tot cas, hi ha algunes excepcions que mereixen ser mencionades i que mostren que en els últims anys, bueno, que al llarg del segle XX, les coses eh, han anat, comencen a canviar, bueno, i a principis del XXI encara més. L'exemple més clar d'aquests canvis o d'aquestes excepcions eh, és el de Xemtu, l'antiga Simitu, d'on s'extreia el cèl·lebre mar, marbre groc de Numídia, el marmor numídic com o gel antico. És una explotació que va començar Segons sabem ara, en època preromana, en temps d'Hemicips, al segle II abans, abans de Crist, i eh, durant bona part, durant la segona meitat del segle XX, una missió de ciutat arqueològica alemany eh, hi ha dut a terme a treballs importants, que sobretot s'han centrat en època romana, però que han, han pogut documentar també elements d'època númida. Eh, aquests treballs es van dur a terme entre l'any 65 i 96, eh, es van aturar i s'han tornat a reprendre en els últims anys però malauradament no hi ha cap publicació. Les, els resultats que coneixem pel que fa a l'època númida són, per una banda, un monument commemoratiu eh, d'època prerromana situat en el punt més elevat del jaciment, que aquí bé, segurament no l'arriben a veure, però s'intueix, si està a dalt d'aquest turó, el punt més elevat, i del qual es conserva una, bé, la part inferior del basament. Aquest monument ha lliurat Uh, alguns elements escultòrics en baix, baix, baix relleu que estan reconstruïts, bé, el monument està reconstruït en el museu de Xemtu, és un, el museu està situat a la mateixa, al costat del mateix jaciment, és un petit museu uh, molt, ben, uh, en fi, molt ben plantejat a nivell museogràfic i didàctic i a, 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 gràcies a la visita del qual doncs, hem pogut uh, conèixer aquesta informació inèdita sobre els resultats de les excavacions a Xemtu. En altres punts de, del jaciment s'han obtingut resultats interessants també sobre aquesta època preromana. S'ha pogut documentar al costat de les pedreres, que, és, que estan representades en aquest gravat, en aquest dibuix, s'ha bueno, pogut documentar restes d'un hàbitat d'època preromana del segle III abans de Crist i que ha donat informacions interessants sobre tècniques de construcció, economia domèstica i mobiliari veiem algunes imatges, una reconstrucció també al museu d'una de les d'una suposada casa númida, amb parets de toves i alçat de, de vegetals i fang, informació sobre l'economia doncs, als animals domesticats, per exemple, amb les espècies majoritàriament representades, que són les mateixes de totes les cultures protohistòriques mediterrànies, com veurem també al Tiburos, informacions també sobre la ceràmica i altres elements de cultura material, i també sota del Fòrum Romà s'han documentat tombes que podien pertànyer a l'elit de la societat númida, com ara aquesta o aquesta. Però, malauradament, com he dit, tota aquesta documentació resta en gran part inèdita eh, per raons que, que desconeixem, excepte el gran monument del cim del jaciment. Altres exemples, altres informacions que tenim de, a partir de l'arqueologia de, de llocs d'hàbitat d'època númida, doncs un gran monument commemoratiu o santuari situat a dalt també d'un turó eh, de tipus similar al que es coneix a, a, a Xemtu, anomenat Borg Clip, del qual també es conserva només el basament, és conegut des de fa temps. Després també recentment hi ha hagut excavacions importants a Samarreja, l'antiga Sama, que ha permès identificar un gran temple de, del segle II abans de Crist, així com nivells més antics que remuntarien fins al cinquè, però també són treballs que romanen inèdits. Finalment, bé, hi ha molts més, hi ha, bé, hi ha alguns casos més, però no ens allargarem en aquest sentit. Hi ha, eh, també, l'últim exemple que esmentarem és el de Duga, on a principi de, del segle XXI es va excavar les restes d'una casa prerromana del segle II-I abans de Crist, que apareix per sota, bé, són aquests murs més blavosos, que apareixen per sota d'estructures posteriors d'època romana i tardantiga. I pràcticament això és tot el que coneixem o el que coneixíem abans d'iniciar el projecte Al Tiburos és sobre, sobre les ciutats nòmides. Hi ha, diversos, hi ha petits sondejos en diverses ciutats romanes que ens indiquen, una ocupació anterior, però són informacions molt fragmentàries que no permeten conclusions sòlides. Per tant, no sabem pràcticament res ni de les cases, ni dels monuments públics, ni de les muralles, ni de l'urbanisme, ni de la cronologia de, de les fases de formació d'aquesta cultura de societats civilitzacions númides, ni de quins processos econòmics o socials estan implicats, Quin paper tenen els, els intercanvis, la interacció amb el món fenicipúnic en la formació dels estats númides. De tot això no en sabem res, ni tan sols sobre la cultura material per les fases anteriors Al segle III tenim poquíssima informació. Per tant, és amb la idea de contribuir, Uh, perdoneu per l'extensió, si ens hem estès una mica amb aquesta introducció, però és necessari uh, explicar-ho per uh, poder entendre doncs, per què vam començar, uh, per què vam començar a dur a terme aquest projecte, no? justament amb la idea d'intentar omplir aquest buit. Bé, uh, comencem doncs, a parlar del projecte de recerca sobre el Tiburós. El Tiburós és una ciutat relativament petita, situada a la regió de l'Altell, al nord-oest de Tunísia, apareix situat aquí en el, en el mapa. Està situada a uns 200 quilòmetres de Tunis, a uns 40 de la ciutat del Kef i a uns, 40 de, dir, uns 50 de la frontera algeriana. Apareix rarament mencionada a les fonts. Eh, surt esmentada a la taula de Peutinger o l'itinerari d'Antoni, ja que està situada en una via romana important. Aquí tenim el Tiburos, és la via que condueix de Cartago a Tebeste, i eh, molt, tenim molt poques mencions més. És una ciutat molt desconeguda, àmpliament desconeguda, la informació de la qual depèn sobretot dels resultats de la recerca arqueològica. Està situada amb més detall, aquí la tenim, aquí el tibur, l'actual El Medeina. està situada a les estribacions més orientals de l'Atlas, són altiplans amb una elevació important, amb alçada entre 800 i 1.000 metres, amb relleu suau, formant valls compartimentades, està més precisament situada en una petita vall del vessant nord del massís del Xur, que és aquest massís muntanyós que tenim aquí davant, creuada per un huet que desemboca a la gran plana de Suarín, que és una regió de gran riquesa agrícola, sobretot per al cultiu dels cereals. Aquí veiem amb més detall la situació del Tiburos, i aquí la vista d'aquesta plana de Suarín des de la ciutat del Tiburós, des, de, bueno, des, des de les proximitats del Tiburós, aquesta zona eh, rica des del punt de vista agrícola per al cultiu dels cereals i que també ho era en l'antiguitat. Bé, tenim la situació del Tiburós vista a la vista aèria, tenim la ciutat i aquí una, una ampliació, eh, està envoltada per dos uets, aquí tenim un que forma una sèrie de meandres i per aquí baix l'altre, eh, i aquí està la ciutat, el fòrum, el teatre, com veurem després. Bé, la recerca al Tiburós es va iniciar molt aviat, ja a finals del segle XIX, però va ser sobretot a Fred Merlant, entre 1908 i 1912 qui va dur a terme campanyes d'excavació importants a la part central d'aquesta ciutat. Va ser, el seu exemple és un exemple clar d'arqueologia colonial, és a dir, els treballs es van anar a terme i es van aturar un cop es van arribar, es va arribar als paviments o als edificis i carrers d'època imperial i no es va anar més a baix a buscar si hi havia uh, restes anteriors. Bé, aquí tenim una vista general, abans en la imatge anterior no he comentat, els, veiem el fòrum amb el Capitol i al fons, uh, més, uh, aquí amb una vista més general tenim el teatre i aquí el fòrum, l'Arc de Triomf, eh, una ciutat de monuments relativament ben conservats. I per què vam triar aquesta ciutat per dur a terme la nostra recerca? Doncs, eh, entre altres raons, a, part, a banda de, també, no, no negarem l'interès de les institucions eh, tunisianes en, en que féssim recerca en aquesta zona, també perquè està situada en el límit o potser fora de l'àrea d'influència de Cartago, i també perquè hi havia indicis molt clars d'una ocupació peri-romana d'una certa importància. Els elements que indicaven aquesta ocupació preromana són alguns monuments que ja eren visibles abans de, de començar les intervencions en el marc del projecte, com ara aquest naïscos, o bé inscripcions neopúniques que mencionen sacrificis a Baal. En tenim una, un altre exemple. També, per exemple, aquesta estàtua clarament prerromana que va ser trobada per les escassons d'Alfred Merlant i que estava reutilitzada en un mur tardà. I també, doncs, finalment, per la recollida superficial de ceràmica a mà, de tradició doncs, clarament no? indígena autòctona. Bé, eh, la missió catalana al Tiburós s'ha dut a terme entre 2006 i 2015, com abans comentava Manel Rueda, Eh, el projecte actualment eh, doncs està, està aturat, està en suspensió arrel dels últims esdeveniments, sobretot arrel dels atemptats del Bardo i de Susa. I, però bé, al llarg d'aquests anys hem dut a terme doncs, múltiples campanyes d'excavació, prospecció i estudis. Hem comptat, el projecte s'ha desenvolupat, està encapçalat per la Universitat de Barcelona i l'Institut Nacional del Patrimoni de Tunísia amb la col·laboració de Institut Català d'Arqueologia Clàssica i hem comptat amb un finançament doncs, important, sobretot des del primer, en els primers anys, gràcies a la GAUR i al programa Escava, però després també gràcies a la participació de diversos ministeris de, de l'estat espanyol i de l'Agència Espanyola de Cooperació Internacional. Bé, l'equip és, és uh, abundant, és a és, dir, és, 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 està integrat per molta gent. Segurament ens han deixat algú. Uh, bé, només uh, la idea no és tan recollir tots els noms com indicar que és un equip molt ampli. Alguns de, dels seus membres estan aquí presents. Uh, I és, és, és el fruit d'una col·laboració estreta entre especialistes en múltiples disciplines. En molts casos doncs, es veu clarament la col·laboració estreta entre catalans i tunisians i doncs, sota la direcció de Joan Sant Martí i Nabil Calala al Camp de Munt. Bé, el projecte no es concep només com l'excavació d'un jaciment de la ciutat del Tiburós, sinó com la recerca sobre una ciutat i el seu territori. Eh, Van prospectar tant la ciutat com la vall del Tiburós, Aquí tenim en, el, en aquesta imatge tenim els resultats de la prospecció urbana per al període Númida. Aquesta prospecció, la prospecció urbana es va fer a l'inici del projecte amb la idea de poder determinar quina superfície tenia aquesta ciutat del Tiburós i quina era la seva evolució en el temps. la prospecció urbana es va fer per recollida sistemàtica de material a partir d'una quadrícula basada en quadres de 10 metres de costat. Aquí veiem doncs, la, la dispersió la presència de la ceràmica prerromana en la zona prospectada, són tots aquests quadres negres, però també hi hem situat la ceràmica prerromana documentada en excavació, que són aquests dos cercles d'aquí, als dos costats del Capitoli, i també la ceràmica prerromana que és visible, o sigui que, que s'ha pogut documentar per inspecció visual, de sediments arqueològics que han estat posats al descobert pel curs del WET en, en aquesta banda de la ciutat. Tot això mostra una ocupació important. Si sumem tota aquesta superfície, ens dona una, una àrea d'unes 7 hectàrees, però és cert que no podem saber si tota aquesta superfície estava ocupada simultàniament. Només podem afirmar que l'àrea del Capitoli, on hem fet les excavacions, estava ocupada durant tot el primer mil·lenni abans de Crist. Bé, la distribució de material és pràcticament la mateixa durant la... és a dir, la mateixa que en època prerromana doncs es mantindrà durant l'Alt Imperi i Baix Imperi, aproximadament, i només en època bizantina comença bueno, es rarifica, excepte al centre de la ciutat on encara trobem doncs, la presència de, de ceràmiques. Pel que fa a la prospecció periurbana, Eh, poder es va poder constatar la presència, l'existència de cinc possibles jaciments perromants marcats amb aquesta mena de formes ovalades de to vermellós o marronós. Eh, la realitat és que aquesta identificació d'assentaments assentaments perromants només es basa en la presència de ceràmica mà que no permet fer precisions cronològiques, ja que és un tipus de ceràmica que perdura fins al segle I després de Crist. I a més a més aquests jaciments perduren fins almenys al Baix Imperi, de manera que probablement hi van haver pocs canvis o canvis poc, poc significatius a nivell de formes d'ocupació del territori amb l'arribada de la romanització. Els punts blaus, que són bastant abundants, eh, indiquen monuments funeraris preromans o de tipus preromà, en parlarem més endavant. I finalment també voldria que es fixés en aquesta línia verda, que és un, representa un mur, de longitud de gairebé 6 quilòmetres, que també descriurem una mica més tard. Bé, doncs passem a parlar dels resultats de, de l'excavació de la ciutat, en primer lloc, i després veurem els altres aspectes de, del projecte. Les, per l'excavació hem, hem, hem de parlar de dues àrees on hem centrat els treballs. Fonamentalment s'ha excavat a l'àrea del Capitoli, que és aquest cercle que està marcat aquí. Bé, aquesta és la topografia nova que s'ha fet en el mar del projecte. Existia una topografia feta pel, en època colonial feta pels francesos. Eh, nosaltres vam refer-la, vam tornar a situar... Bé, hi havia una sèrie de monuments els marcats en vermell que encara són visibles i que el centre de topografia i els monuments amb els línies verdes són elements que van topografiar els francesos i que actualment ja no es veuen. Bé, doncs aquí, en la zona del Capitoli, hem, hem realitzat la major part de treballs d'excavació de la ciutat i també s'ha realitzat una intervenció a una de les necròpolis de la ciutat, que és la Necròpolis Sud, aquí marcada. Per què van triar l'àrea del Capitoli per excavar-hi? Doncs perquè alguns dels indicis esmentats de possible existència de nivells prerromans venen d'aquesta part de la ciutat, precisament. Eh, entre ells, el Naiscos, que hem vist, està aquí, concretament. Eh, també l'estàtua que he mostrat també venia d'aquesta zona. També es veia en superfície ceràmica preromana. I a més a més teníem l'avantatge, aquesta zona tenia l'avantatge de que eh, les escalacions d'època colonial ja havien eliminat una bona part dels sediments arqueològics, havien rebaixat doncs, com més o menys un metre i mig de potència, de manera que això feia pensar que seria més fàcil arribar als nivells prerromans. Després veurem que l'escalació ha estat més complicada del que semblava. Bé, l'excavació l'hem organitzat en dues zones. Aquí la, suposo que s'arriba a veure més o menys la planta, la, un trama molt clareta del, del Capitoli, i vam eh, decidir, eh, vam triar dues àrees, al sud del Capitoli vam anomenar la zona 1, i al nord i noroest del Capitoli la zona 2. Aquí veiem una imatge de la zona 2, excavada sota la direcció de Joan Ramon, que veiem aquí, la major part d'estructures que apareixen a la imatge són d'època imperial, sobretot del Baix Imperi, tots aquests murs que es veuen i el llosatge, etc. Uh, també hi ha estructures de poca banda, bizantina, o sigui, tenia una superposició d'estructures uh, doncs, uh, molt complexa i precisament la presència d'aquests murs i elements més tardants ens va dificultar molt la, els treballs d'excavació perquè no era possible uh, desmuntar cap d'aquestes estructures Llavors, la necessitat de conservar tots, tots aquests elements va impedir poder realitzar una excavació en extensió, que hauria estat ideal, i ens va obligar a treballar en forma de sondejos relativament petits, com aquest que veiem aquí, amb, a vegades amb bueno, problemes, amb dificultats, que fins i tot eh, feien perillar una mica la, la seguretat dels que hi treballaven. No obstant, tot i les dificultats, vam tenir la sort de trobar, especialment en aquesta zona 2, que veiem a la imatge anterior, una potent estratigrafia de 6 metres, 6 metres de profunditat, 6 metres d'estrats, de sediments, que ens proporciona per primer cop una seqüència completa que cobreix tot el primer mil·lenni abans de Crist. A partir d'aquí ens vam veure obligats a fer una periodització sobre el període. No, no existia cap periodització del període de, de l'època nòmida. Hem fet una basada en les troballes de, del jaciment, que probablement, bé, no sabem si serveix per a altres jaciments, de moment serveix per al jaciment del Tiburos. Veiem aquí en, aquest, en aquesta imatge la serigrafia d'un dels sondejos més profuns. En, en un parell de sondejos hem pogut arribar fins al nivell geològic. La resta ens hem hagut d'aturar per pel fet d'haver trobat altres estructures que impedeixen continuar. Veiem a nivell geològic a baix, que tots aquests tons verdosos i blavosos són nivells d'època númida, aquí també, i pel damunt doncs, ja hi ha els elements doncs, a, a més tardants i fosses medievals. La, la, la seqüència ens arriba fins al segle X després. Com hem datat el, aquestes, aquests nivells? Els més antics estan datats, el primer moment d'ocupació està datat per Carboni XIV i eh, llavors l'hem datat al segle X abans de Crist i després a partir del segle VIII eh, ja comptem amb materials, amb importacions fenícies que ens donen una cronologia doncs, eh, concreta per a aquests, eh, aquests nivells i totes aquestes importacions es divindran més nombroses a mesura que avancem en el temps, sobretot durant el període que m'ha anomenat nomida recent. Aquí veiem alguns exemples d'aquests materials provinent de de Cartago que ens proporcionen les datacions d'aquests nivells a partir de del 8. Com deia, aquestes importacions en, en un primer moment són bé, són presents del 8, però són testimonials, són molt molt poques i van augmentant, eh, doncs a mesura que avancem en el temps. I també, a més d'augmentar, doncs, les matèries d'importació es diversifiquen i ja van entrant en elements d'altres produccions. Aquí veiem alguns materials púnics, una gerra mortès i una nansa d'una ànfora que veiem aquí completa, una ànfora de, de tipus 42-15. Altres materials anfòrics, aquesta ànfora doncs, que ens dona una ecologia del segle IV abans de Crist. Altres materials que ens han proporcionat datacions doncs, són eh, um, amfores magnogregues, amfora pònica gusitana, amfora itàlica... Hi ha, hi ha una diversitat de, de produccions, d'importacions, vaja, ceràmiques púniques comunes i de cuina, i tot això acompanyat d'uns materials que en els nivells més profunds són els únics que trobem, no hi ha cap material a tort, només trobem aquestes ceràmiques a mà, i que després en, els, en els, la resta no, d'èpoques doncs, apareixen conjuntament amb materials tort, però eh, sempre són, en època anomida, sempre és majoritària la ceràmica a mà, que és aquesta que veiem aquí. Les més ben acabades estan cobertes d'una engalba vermella o més rarament blanca, a vegades presenten superfícies brunyides, algunes estan pintades, com aquestes retícules que veiem aquí, i també hi ha algunes amb alguna decoració incisa o acanalada. Bé, què coneixem sobre... què hem pogut saber sobre l'urbanisme d'aquesta ciutat? Doncs, eh, com deia, l'excavació ha hagut de fer-se de forma molt fragmentada, en sondejos eh, reduïts, i que això ens ha impedit moltes vegades tenir una, una visió coherent de les estructures, i poder reconstruir les plantes dels edificis, no? de, les, de, de les construccions. Però eh, tenint en compte que no hi havia pràcticament dades eh, abans, doncs qualsevol increment de la documentació sempre és important. No? Eh, la major part d'informació procedeix de la zona 2, que és aquesta zona on hem pogut arribar al nivell geològic, i sobretot la zona 2 ens ha donat informació per als períodes més antics, els que hem anomenat nomida antic i mitjà, eh? o sigui, entre el segle X i el eh, 65 6-5 abans de Crist. En canvi, la zona 1 ens ha donat, a l'altra banda del Capitoli, ens ha donat informació, sobretot, de les estructures del nom de recent, que és a partir del segle, del segle IV abans de Crist. Bé, eh, anirem, veiem molt ràpidament, molt breument, alguns els resultats de cada una d'aquestes fases, en les dues zones. De la fase més antiga, en aquesta zona 2, doncs, eh, s'han pogut documentar alguns murs de pedra que funcionen amb nivells datats, com hem dit, del segle X abans de Crist. A partir del segle VIII eh, comencem a tenir restes més abundants de construccions. Tenim aquesta habitació de planta més o menys trapezoidal, conservada de forma fragmentària, i restes de diversos murs que segurament no corresponen al mateix moment, segurament són diferents moments constructius, són murs de pedra de gruix important, amb traçat poc rectilini, amb tècnica de construcció força irregular. I a partir del segle, de, de la fase que anomenem nom mitjà, finals del segle VII, i inicis del V, o sigui, fonamentalment, segle VI abans de Crist, comencem a tenir més informació i documentem un urbanisme ja molt més regular, amb murs rectilinis i amb una orientació que, si es fixen en la planta que apareix en el que apareix en blanc, que són els murs de les èpoques posteriors, d'època romana i tarda antiga, doncs veiem que l'orientació és la mateixa, és a dir, aquesta orientació que s'estableix en aquesta fase ja es mantindrà fins al final de l'ocupació de la ciutat. Per aquesta fase de nom de mitjà tenim una habitació de planta rectangular, una estança completa, eh, que té un paviment, que no sé si s'arriba a apreciar, espero que sí, eh, té un paviment que te, posseix una decoració d'un cercle incís, la funció del qual doncs, desconeixem. També d'aquesta època eh, es documenta una cisterna de doble absis, que és d'un tipus eh, púnic, que té paral·lels a Cartago de la mateixa cronologia d'aquest segle, segle VI. Tenim aquí una imatge de la cisterna, també amb dificultats per la seva excavació per estructures superposades i eh, vista des de l'interior. En aquesta mateixa fase, en mida mitjà, hi ha un incendi que destrueix les estructures que hem vist i es remodela tota aquesta zona. I coneixem noves estances, també en planta completa. Precisament els nivells d'incendis del moment anterior ens han permès recuperar una documentació molt valuosa, molt important, sobre diferents aspectes. Ens ha permès recuperar, sobretot, informació de materials orgànics, informació arquebiològica, carbons, granes, però també peces ceràmiques senceres, materials constructius, etc. Aquí veiem algun exemple, una viga carbonitzada de pi, aquí una imatge d'aquests nivells d'incendi, i també doncs, elements constructius eh, molt ben conservats, que dalt, si no hi hagués hagut aquest incendi doncs, no, no s'haurien pogut recuperar eh, o estarien molt, molt més fragmentats. Eh, restes de, de toves de diverses, diversos mòduls, a vegades amb revestiment, eh, alguns amb revestiment pintat en color vermell, eh, parets de pedra, o sigui, pedres procedents de parets revestides amb calç, també fragments de morter de calç que venien que havien format part de, de revestiments de parets o de, o de paviments. Per damunt d'aquestes construccions ja tenim la fase númida recent, tenim una nova remodelació de l'urbanisme d'aquesta zona, sempre amb la mateixa orientació i hi ha ja unes construccions que semblen, um, certa, semblen reflectir una major complexitat. I d'aquesta fase procedeixen dos grans vasos que trobat in situ, un dels quals contenia a l'interior una gran quantitat de matèria orgànica carbonitzada que s'interpreta com un abocador de deixalles de residus de, de subproductes culinaris i domèstics, eh, sobretot aquesta, aquesta, aquest envàs ceràmic ha proporcionat doncs, moltíssimes llavors, també de diferents eh, de, doncs, de diferents fruits, eh, raïm, magrana, també d'oliva, cereals, eh, restes també de fusta, coprolis, animals d'animals, hi ha una gran diversitat de, de material orgànic carbonitzat, que no s'hagués recuperat d'altra manera. I pel que fa a tot fins aquí, pel que fa a la zona, aquesta zona 2, que és la que ens dona la seqüència completa, mentre que pel que fa a la zona 1, com hem dit, només dona resultats o informacions sobre l'última fase, la, la fase númida recent, però ens ha donat informació molt interessant, sobretot per la documentació d'una muralla, que no sé, espero que s'arribin a veure prou bé les imatges, Eh, uh, és una potent muralla formada per dos murs adossats, un i dos, eh? aquí veiem el parament d'un dels murs, aquí l'altre, mm, que malauradament eh, uh, també té una sèrie d'estructures que se superposen, estructures més tardanes, sobretot d'època bàndala, aquesta claveguera i, aquesta, i aquestes enllosats, i que no, ens han impedit conèixer, en fi, conèixer en tota la seva nota el seu traçat, però sí que com a mínim la tenim documentada amb una alçada en alguns punts de dos metres, l'amplada és de dos metres i mig i sabem que es construeix en el segle IV abans de Crist. Aquest element, la documentació d'aquest element és important perquè ens dona, ens indica el límit sud de la ciutat i ens indica també el caràcter urbà de l'aglomeració com a mínim des d'aquest segle IV, tot i que no puguem conèixer amb la seva totalitat. Bé, en aquesta zona 1, com a la zona 2, també hem documentat diversos murs associats a paviments, llars de foc, etc. més tardants, en aquest cas, del segle II I abans de Crist. I, en general, tota la, la documentació recollida en aquestes estances de, de les dues zones ens suggereix que majoritàriament estem davant d'espais domèstics que contenien doncs, llars de foc, forns, banquetes, etc. No obstant, hi ha alguns elements que potser ens fan pensar que potser també hi havia, que s'han de relacionar amb el món espiritual. Eh, hem vist aquell paviment amb un cercle incís decorat, eh, perdó, sí, decorat amb un cercle incís, que potser també tenia alguna, algun significat doncs, ritual. També hem esmentat la troballa al jaciment abans de les nostres intervencions d'alguns elements de caràcter religiós, com el naïscos o també hi ha un capitell prerromà, elements que estan fora de context, però que ens indiquen la presència potser d'algun element ritual o religiós en aquesta zona. I també recordem doncs, que és la mateixa zona on després es construirà el Capitoli i que entremig eh, hem de dir que també hi havia un edifici altimperial de possible funció religiosa. Així que no, no hem de descartar que potser també hi havia ja una funció cultural en època Nòmida. Bé, sigui com sigui, aquí hem volgut posar totes les estructures juntes en una planta per, només per donar una idea de la gran complexitat no, de les diferents fases d'estructures superposades. Eh, bé, la llarga ocupació, la superposició d'estructures i sobretot les condicions de l'excavació amb aquests sondejos petits ens han limitat el coneixement global de, del jaciment, però com a mínim doncs, a partir de les, a més a més de les dades que hem dit sobre què hem esmentat sobre urbanisme, també hi ha altres dades importants sobre diferents aspectes que comentarem seguidament. Mm, tenim informació doncs, sobre activitats econòmiques i productives. Una, un exemple és aquesta, la documentació d'escòries de ferro, que ens suggereixen, que ens indiquen una possible producció de ferro eh, des del segle VIII abans de Crist. No és possible saber si eren de fundició o de forja, per tant, no sabem si és una... No podem dir, no podem demostrar que és una producció local, però ho creiem probable. Hem de dir que el que és el fragment més antic de ferro, és a dir, no una escòria, sinó fragment de fragment d'objecte, eh, procedia, era, era un fragment informe que procedia d'un nivell antic, d'un nivell de la fase nòmida antic II, probablement de finals del segle IX, que podria ser una importació fenícia, una de les primeres importacions fenícies, però no descartem que pogués ser una producció local. No tenim informació sobre la tecnologia que s'aplicava a l'agricultura, perquè no tenim les eines documentades, però sí que tenim informació carpològica, és a dir, de llavors, de granes, bastant sòlida, que ens indica un predomini dels cereals, com veiem aquí baix, acompanyats de llegums, llentia, eh, de fruiters i plantes oleaginoses. Tot això ens indica eh, que les activitats econòmiques eren les pròpies d'una població sedentària, en particular la documentació de vinya, que és una espècie de rendiment retardat, és a dir, la no, no podem pensar en el cultiu de la vinya si no és en una forma de vida sedentària i la tenim documentada des dels nivells més antics, de manera que podem afirmar que la vinya, el cultiu de la vinya és un desenvolupament indígena i no és conseqüència de la, del contacte amb el món fenici desmentar el cultiu de l'olivera des, de, des del segle VIII abans de Crist, almenys. El que no podem dir fins al moment actual és que no, no podem afirmar que es produís vi o oli. Podem dir que hi havia vi, vinya i olivera, però no sabem si es produïen, si es transformava per obtenir aquests productes. No tenim documentades premses. El que sí que tenim són molins, barquiformes com a únic element de transformació de productes agrícoles. Bé, eh, pel que fa a la fauna, eh, les restes, les restes de fauna, eh, ens han permès documentar les quatre espècies domèstiques típiques dels règims de vida sedentària o, o semisedentària, és a dir, el, el bou, el, el, porc i les ovelles i cabres. I, en definitiva, totes aquestes dades que hem esmentat fan pensar que la població del tiburó era completament sedentària, que practicava una economia agrícola intensiva, complementada amb la cria de grans espècies domèstiques de la conca mediterrània, o la metal·lúrgia del ferro potser havia tingut un paper, eh, uh, un paper important en, la, bueno, en aquesta producció eh, uh, diversificada i creixent. El fet que les importacions, els materials d'importació siguin minoritàries en totes les fases, sempre hi ha més ceràmica a mà que a torn, i, i la, bueno, la ceràmica a torn és l'única, sí, és a dir, tota la ceràmica a torn és importada, eh, uh, doncs el fet que, que aquestes importacions siguin minoritàries ens indica el caràcter eminentment indígena dels processos de tots aquests fenòmens no, que es mentem. Bé A banda de l'excavació del Capitoli, a la ciutat també es va fer una intervenció a una de les necròpolis, que estava a la banda sud de la ciutat. hi havia indicis d'una necròpolis megalítica, de manera que va semblar interessant comprovar aquesta dada i veure la relació que tenia amb la ciutat. Aquí veiem, la, la necròpolis i des de la necròpolis la vista del Capitoli una mica però la relació visual aquesta necròpolis ens va permetre veure una coexistència de tipus ens va, poder, ens va permetre documentar tipus diferents de tombes per una banda una tomba més gran tipus col·lectiu de tradició funerària númida i després altres tombes típicament romanes. Aquesta tomba més gran que veiem al centre contenia 15 individus, dels quals 7 eren adults i 8 infantils. Aquí veiem una imatge d'aquesta tomba a l'interior en aquesta, aquests 15 individus, però no eren individus sencers, eh? no hem de pensar que teníem els 15 cossos sencers, sinó que hi havia només fragments de crani i d'extremitats, aquests individus. Això és una tradició clarament preromana que veurem després eh, amb altres exemples que hem pogut documentar. Pel que fa als materials arqueològics que acompanyaven aquesta tomba, eh, només hi havia tres vasos sencers, un petit bol de ceràmica amb mangalba en, en roja i uns petits escudella i cubilet que es poden classificar com les, bueno, un tipus de, anomenat microceràmiques per Gabriel Camps, que és típic de, de contextos funeraris d'època preromana, però que no permeten donar una adaptació precisa. Aquesta tomba ha donat també materials altimperials, però s'ha de considerar una tomba preromana, de tradició preromana, i amb una perduració en el temps i al voltant doncs, apareixen aquestes tombes, ja, doncs, tombes de teules, per exemple, no? individuals i característiques d'època romana. Bé, uh, passem, deixem la ciutat i ens anem al territori per parlar de la necròpolis megalítica del Massís del Sur. Va ser a partir de l'elaboració d'una nova topografia de la ciutat i de la vall en el marc del projecte, que es va poder veure que hi havia abundants monuments megalítics, abans ja els hem assenyalat, no? tots aquests elements elements blaus. Aquesta no és l'única necròpolis d'aquest tipus, n'hi ha d'altres, ja conegudes des de fa temps, a Algèria i a, a, a la mateixa Tunísia, amb milers de tombes, segons ja havia indicat Gabriel Camps. A la cartografia militar de, feta en època colonial per l'exèrcit francès ja s'havien indicat les restes arqueològiques sobre els mapes, això va ser útil per començar la recerca. Ells havien anat indicant, aquí no s'aprecia, no, ja sé que no es veu, ells havien anat indicant allà on hi havia restes arqueològiques, s'havien anat assenyalant sobre els mapes RR per les restes romanes i RM per les restes megalítiques, que són el que ens interessa. I són les, tots, tots aquests punts marcats en, en vermell eh, que aquí veiem doncs, ha augmentat a la, zona, a la nostra zona d'estudi. Eh? Doncs, tota aquesta àrea que està aquí marcada amb el requadre, al sud del Tiburos, va ser prospectada per tal de documentar doncs, tots aquests monuments megalítics que estaven assenyalats en, aquests, en aquesta cartografia i que ja s'havien anat veient amb, amb, bueno, des de l'inici del projecte. Aquí veiem una ampliació de l'àrea prospectada, Uh, és, una super, és una àrea amb una superfície d'aproximadament uns 18 per 7 quilòmetres en la qual s'ha pogut documentar més d'un miler d'estructures, 1.056 en total, de les quals 846 són amb tota seguretat monuments funeraris. N'hi ha que estan molt malmesos, aquí davant tenim alguns dels prospectors que van documentar tots aquests elements. Algunes estan molt malmeses i no es pot afirmar si són monuments funeraris o, o quina mena d'estructura són. I d'altres són només lloses extretes que no es van arribar a, a utilitzar. Aquest la documentació d'aquests monuments és és altament interessant des del punt de vista que era un element és un element totalment desconegut pel que fa a la cronologia i al seu ritual. Bé, de tots els tipus documentats a les necròpolis perromanes del Nord d'Àfrica aquí tenim la, la tipologia que recull tots els tipus, no, documentats en les necròpolis nord-africanes. hi ha una una diversitat considerable Dintre de la necròpolis del Xur, on s'ha treballat, treballat en el marc del projecte, només hi ha tres tipus. Tres tipus, eh, que són aquests tres. Els, el, més, el més freqüent, però amb, diferència, amb gran diferència sobre els altres, és el que anomenem dolmen d'accés genital, després veurem exemples. I, se, I després tenim dos tipus molt menys presents, que són els túmuls i un tipus anomenat vasina, que és un element característic d'aquest món. No? Eh, els d'accés genital tenen al seu temps diversos subgrups que ara comentarem. Bé, doncs, com deia, el, el tipus més freqüent és l'anomenat Dolmen. freqüent amb més del 90% d'aquests monuments són, són dòlmens. Estan formats per, eh, per una, cam tenen una cambra central construïda o de lloses, que està coberta per una, per una gran llosa de pedra i envoltat per un centre, un, un, perdó, un, un recinte de pedres. Normalment les cambres són petites, són a vegades d'un metre de costat només, però el que sol ser molt gran i és el que dona aquesta, el que dona aquesta idea o el que li dona el, la característica de monument megalític són les lloses de coberta que són edades molt més grans que les pròpies cambres funeràries. Després doncs, eh, tenim, com deia, un recinte i entremig sol haver pedres, bueno, pedres reomplint l'espai entre, entre el recinte i la cambra. S'han situats en alçada. En la major part de casos el recinte circular, com veiem aquí, en aquest exemple, uh, també pot ser quadrangular, com aquí, pot haver un segon cercle amb molt pocs monuments, aquí veiem no? un cercle interior i un de més gran a l'exterior, i també es documenten, en el cas dels quadrangulars, es documenten els monuments dobles, un i dos. Veiem algunes imatges d'aquests dòlmens, amb les, en alguns es, es arriba a veure la cambra funerària per sota, no? les grans lloses de coberta i els, el, bueno, el pedregam no? que reomple l'espai entre el recinte i la cambra. I un exemple d'endolmen rectangular. Si veiem, aquí veiem la distribució espacial de tots aquests dolmens sense distingir els subtipus. Aquí tenim tot del tiburós o i sigui, tots els, eh, tota aquesta gran diversitat, gran acumulació de, de dolmens. I aquí els veiem distribuïts segons o, o senyalats, diferenciats segons els subtipus. Eh, sembla que es poden apreciar agrupacions significatives que actualment no podem saber si tenen alguna significació, a part de, la, de les agrupacions geogràfiques, tenen un significat cronològic o, o d'altre tipus. Aquí a la zona occidental veiem com els, hi ha un predomini de puntejos, si sí, si, sí, nos sí, hi ha punteigs blaus i verds que corresponen els monuments quadrangulars i que es concentren doncs, en aquesta part occidental de, del territori, la part sud-oest. Els monuments, els puntets vermells són els de doble cercle, que també que són molt menys freqüents. Els, que, els blancs són els d'un sol, un sol cercle, que són els, més, els majoritaris, són els més representats. I eh, és interessant veure que aquests vermells, bé, potser no s'aprecia la imatge, però en molts casos semblen ser el centre d'agrupacions de monuments més senzills, o bé a vegades apareixen aïllats i en punts molt destacats, com ara en aquest cas, en aquest exemple, amb gran domini visual de la plana. Bé, han dit que el tipus més majoritari és aquest, el tipus majoritari és el dels dolmens, sobretot els circulars d'un sol cercle, després n'hi ha d'altres, i el segon, el segon tipus dels que coneixem són grans túmuls, eh, són molt, molt menys, estan molt menys representats que els dolmens, estan situats en zones baixes, sovint són estan agrupats, aquí en tenim dos, un i dos, sovint apareixen agrupats i estan concentrats especialment en una zona a l'entrada de la vall del Tiburós. Aquí tenim una altra una vista de més a prop. Potser estarien relacionades amb l'aristocràcia que dominava aquesta ciutat. I és interessant que en proximitat a aquesta concentració de, de, de túmuls es documenta una de les tombes més grans del massís de l'Exur, que és el tercer tipus de monument, que és la, la vasina. Aquí tenim la concentració, l'agrupació de grans túmuls a l'entrada de la vall del Tiburos. i aquest punt vermell és, correspon a, a un altre tipus de monument, que és el tercer tipus documentat, que s'anomena basina. És un cercle molt gran, de 15-16 metres de diàmetre, amb una gran cambra interior eh, i que domina l'entrada a la vall. No ha estat excavat, eh, ha estat espoliat eh, i llavors seria interessant la seva excavació per veure si es pot eh, obtenir algun element sobre la, la datació i ja veurem si algun dia es pot fer. Bé, doncs en el marc del projecte eh, un cop documentats o a mida que es documentaven tots aquests elements, monuments funeraris, s'han ha, excavat tres monuments. Eh, uh, tots tres són del tipus dolmen, del tipus més representat. Dos dels monuments que estan aquí, que igual no s'arriba a distingir, que són dos punts, és que estan molt a prop l'un de l'altre. Aquí hi ha el aquí hi ha dos dels monuments excavats i aquí un tercer més allunyat. Començarem explicant el més allunyat, que és aquest d'aquí, anomenat Monument 647. Està situat en elevació, amb domini sobre la plana, aquí veiem la, la vista no? des, del, des del monument. Eh, té, està format per un cercle delimitat, per un cercle de pedres, amb una gran llosa cobrint la cambra. Estava intacta abans de la seva excavació i a la seva excavació, un cop ha la llosa, aquí veiem la cambra, que és de petites dimensions, com hem comentat, fa aproximadament un metre de costat, si arriba, i la sorpresa bueno, sorpresa relativa, perquè ja és un element freqüent, vam veure que a l'interior hi havia tot i està intacta, hi havia poquíssimes restes òssies molt molt poques. No hi havia cap artefacte, cap objecte arqueològic cap material arqueològic. Eh, és, hi havia només fragments d'ossos d'un sol individu, ossos llargs i, i fragments de crani, una dent. També hi havia un os de cavall, que això és molt típic a les necròpolis algerianes. I llavors el, el fet de l'escassetat d'ossos documentada i el fet de no estar tampoc en connexió anatòmica suggereixen que possiblement hi havia, es, es doy a terme, un procés de descarnació i selecció posterior d'alguns ossos per depositar-los a la tomba, el que ens parla de rituals funeraris força complexos. En aquest cas, com que no hi havia materials arqueològics per datar aquesta tomba, es va, fer, es va datar per carrer unic 14 un d'aquests ossos, que ens va donar una cronologia molt àmplia, però que és, amb moltes probabilitats de pertany al segle V abans de Crist. Un altre dels monuments excavats és aquest, el D42, que bueno, acabarem molt ràpid perquè estava espoliat, Bé, el vam excavar igualment perquè a vegades és complicat, no sempre es pot excavar on, on es vol i a vegades hi ha també problemes no, de propietaris, etc. En aquest hi havia la possibilitat i es va fer. I en el, bé, tot i estar espoliat, en el nivell que envoltava el monument es va poder documentar ceràmica númida de la segona meitat del primer mil·lenni, probablement dels darrers segles del primer mil·lenni, eh, que ens donen doncs, aquesta datació. I finalment, el monument Uh, D53, és el tercer monument excavat en, el, en aquesta necròpolis és, en aquest cas té dimensions molt superiors als que hem vist, aquest, aquí tenim l'escala d'un metre um, i que va portar diversos anys a realitzar la seva excavació m'expliquem molt breument el procés d'excavació en primer lloc es va aixecar la llosa de coberta semblava intacta però després es va veure que la cambra estava espoliada també es va excavar un primer quadrant del túmul que va permetre, el túmul que, que reomplia, no? que cobria tot l'espai, que ens va permetre veure que en realitat hi havia dos cercles, un cercle interior i un cercle exterior. I després explicarem que corresponen a dues fases molt allunyades en el temps. A més a més, eh, hi havia un, aquest monument posseia dos murs que unien que neixien vaja, del cercle interior són com dues antenes que són un element típic d'aquests monuments funeraris o d'alguns d'aquests monuments funeraris. Bé, doncs, el resultat de l'excavació, quin és? Eh, en primer lloc hem dit que la llosa de coberta semblava intacta, però a l'aixecar-la es va veure que s'havia desmuntat una paret, aquí no sé si s'arriba a veure que hi ha com un forat, i hi havien entrat per sota. Però, afortunadament, no s'havia buidat del tot, sinó que quedava doncs, aquest nivell de pedres, per sota del qual hi havia un altre nivell de, de cendres, aquí és la part espoliada, i sota d'aquestes cendres hi havia restes de tres individus, però no hem de pensar en tres individus sencers, ni pràcticament sencers, sinó també amb poquíssims ossos, com ja havíem comentat en un altre cas. Eh, potser hi havia una desena d'ossos en total. No? Eh, amb, això fa pensar de nou amb la idea de possiblement descarnació de, dels cadàvers hi havia escassíssimes restes ceràmiques i bé, poques restes ceràmiques i també en aquest, en aquest cas ha de, per obtenir la, la, una cronologia s'ha hagut de fer datació de c 14 dels ossos que també ha donat una cronologia dintre del segle V abans de Crist. Bé, acabada l'excavació de, de la cambra es va excavar també el cercle interior i va donar materials númides que podem datar entre el segle VI i IV abans de Crist. Això ho podem, podem proposar a la cronologia gràcies a que aquestes ceràmiques númides a la ciutat del Tiburus les tenim acompanyades d'importacions fenícies i gregues i podem situar-les doncs, bastant bé, no? ja podem veure una mica cada forma a quan correspon. Uh, també s'ha documentat ceràmica romana, com ara aquest recipient per escalfar aigua que va aparèixer damunt la paret del cercle interior juntament amb una cassola de ceràmica africana. Aquestes peces són de datació poc precisa, però segons Víctor Revilla, es poden situar dins el segle, aproximadament al segle III després de Crist. Això vol dir que eh, un eh, monument funerari que s'utilitza al segle V abans de Crist, al III després, vuit segles més tard, doncs si ha fet un, algun tipus de ritual, que comporta dipositar aquests vasos, eh, un vas aquest vas, aquesta gerra per escalfar, si per escalfar aigua, més un vas també culinari, doncs potser, segurament un ritual vinculat a banquets, potser banquets funeraris, o potser una, en relació al culte als avantpassats. Aquestes peces, ja sé que no es veu, però està marcat amb fletxes, aquestes peces que es mantem del segle III després de Crist estan situades a sobre, eh, les pedres del cercle interior, i ens indiquen doncs, aquesta intervenció, aquesta utilització tardana del monument. Però aquí no s'acaba la història del monument, ja que tot això estava tapat, no? recordem que això estava tapat, això és el cercle interior, no? el, el mur, i per damunt hi havia un, tot un pedregam que ho recobria tot, el túmul que recobria, que, que anava amb el cercle exterior. I aquest túmul, que també s'ha excavat, ha, ha pogut lliurat, ha donat materials d'època vàndala o bizantina, aquí en tenim representats uns guants, que ens porten, ens condeixen a una datació de segona meitat del segle V després de Crist. Per tant, el túmul superior de pedres es diposita com a mínim en aquest moment, Llavors això ens indica que aquest monument d'època protohistòrica, que s'utilitza doncs, al segle V abans, eh, es recupera al segle III després i encara s'amplia amb el cercle exterior i amb el, no, i amb el túmul al segle V. I també això ens indica que la romanització és un procés molt, molt complex no? i que ens, ens porta a situacions diferents, segurament amb grans diferències entre la gent que viu a la ciutat i s'enterra a mausoleus i la gent que viu doncs, fora i que doncs, probablement no viu la situació de la mateixa manera i probablement hi ha encara estructures tribals que s'estan mantenint en, en el territori. Bé, aquí tenim l'estat final de, del monument amb aquesta capa de, de pedra que es diposita a l'antiguitat tardana. I ja com a últim element que, per, per descriure dels documentats en el marc del projecte tenim el que hem anomenat Gran Mur, que abans hem ensenyalat sobre, sobre, el, sobre el plànol. Està molt a prop de dos dels monuments excavats. Aquest és el gran dolmen que acabem d'escriure i aquest el que estava espoliat, més petitet. Doncs és un monument, eh, perdó, és un, és un mur que és visible, era visible en les fotos aèries, és aquesta línia d'aquí, que és, suposo que s'arriba a veure, no? que hi ha dos monuments funeraris excavats. Uh, aquí el veiem també. I això es va anar a verificar sobre el terreny i es va poder resseguir era, mur. Aquest és l'aspecte, eh? sembla com una extensió d'un escampall de pedres, però bé, sembla bueno, una estructura construïda que es va poder seguir en una, una extensió perdó, de 5,5-6 quilòmetres. Per intentar entendre o saber el, alguna cosa sobre el seu funcionament, o si més no per datar-lo, es, va excavar, bé, es va delimitar bé, aquí tenim un tram delimitat, i se'n va excavar una part, es va excavar doncs, el, tot l'enderroc exterior i també una part de l'interior, es va veure que era un mur de doble parament i va donar uns materials arqueològics eh, de diferents bueno, cronologies cronologies d'encampanyana, amfora itàlica i també materials que ens porten a l'època d'August. Sobre la seva funció, la veritat és que no, tenim, no podem afirmar a, a què corresponia, més que un mur sembla un sòcol, no, no és un mur potent. Eh, té una funció, és a dir, no té un caràcter defensiu, mm, la funció pràctica no és gaire clara i potser tenia algun significat ritual que desconeixem. I ja, doncs, per acabar, paral·lelament al eh, projecte eh, de recerca arqueològica que hem descrit, doncs també es va dur a terme un projecte d'arqueologia, això ho han portat a terme alguns dels membres del projecte, sobretot els especialistes en arqueologia. Eh, el Tiburus és una zona, està situat en una zona deprimida econòmicament, que conserva tradicions sobre processos artesanals, agrícoles, etc., que actualment s'han perdut en moltes altres zones i que ens ajuden a entendre fins i tot alguns aspectes de l'excavació. Aquí tenim Uh, doncs, eh, uh, la elaboració de ceràmica, el, el tractament de l'argila i després veiem com comença doncs, a fer-se una peça de, de ceràmica. Aquí veiem l'elaboració d'aquest recipient, les ceràmiques ja acabades, la cocció de les ceràmiques en forns doncs, totalment bueno, previsionals. Tenim eh, uh, bé, el, el fet de l'acollida la, no, dels cereals manual encara, tot i que també hi ha sectors mecanitzats, el garbellat del cereal, la molta del gra i la cocció del pa amb uns forns que eh, són molt similars als forns que documentem al jaciment del tiburus, o sigui, a les, tabunes, no? que, que una mica doncs, poder seguir aquest projecte, poder conèixer com treballa la gent actualment, ens ha pogut també portar a entendre com eh, funcionaven. I bé, i ja doncs, per acabar, mmm, dit, bueno, una mica, doncs, hem intentat sempre donar el màxim de difusió al projecte. Eh, hi ha algunes, a través de publicacions de diferents tipus, eh, hi ha una primera monografia sobre les excavacions de, de la ciutat i de la necròpolis meridional que es va fer el 2011. Bé, hi ha articles en diferents idiomes que, que tampoc no els detallarem tots i actualment està a punt de sortir, ja tenim la prova de coberta, encara no ha sortit el segon volum dedicat a tots els estudis derivats d'aquesta, bueno, derivats de l'excavació de la ciutat i de la necròpolis meridional i està en preparació, que esperem que ben aviat també pugui sortir, a la publicació de la necròpolis del sur de la que també hem parlat. I, i fins aquí. Fins aquí. Mm. que m'ha cridat l'atenció moltes, a diverses coses de les que has dit una suposo que és la meva absoluta ignorància i una pregunta tonta, però quan parles de Capitoli ho utilitzes com a nom com a nombre comú o com a nombre propi <laughs> perquè jo tenia entès que el Capitoli era una cosa concreta que era per Roma soc jo, perdó, Roma Aleshores, si és que és un terme com per dir acròpolis, m'explico? Mm, bé, el capitolis és un terme que s'utilitza per, per esmentar un tipus de temple que Va. es documenta en moltes ciutats romanes i que està dedicat a la triada capitolina, al, a Júpiter, Minerva i Juno. I llavors, doncs bé. Va. Moltes llavors gràcies. Llavors és, és un temple tripartit. Hem, hem parlat, bé, eh, només la, la conferència està centrada en l'època númida. Sí. Llavors, aquesta ciutat ens ha donat informació des del de segle X abans fins al 10 després. Evidentment, també hem hagut d'excavar abans d'arribar als númides, hem hagut d'excavar medieval, van i bizantí, romà i ah, bueno, de tot. Uh, però tot això no ho hem explicat perquè no venia al cas. Uh, però sí que també doncs, uh, una de les coses que hem, justament amb el marc del projecte, amb un dels sondejos, vam excavar les trinxeres de fonamentació d'aquest Capitoli i també ens hem confirmat la cronologia de construcció, però tot això no ho hem esmentat, doncs perquè bueno, una miqueta més hauria durat això molt més. No? Això era una curiositat, però, sí, sí. moltes gràcies. I l'altra pregunta, el fet de que hi haguessin aquests restes humans, de que eren trossos d'uns quants ossos, Quin, quin sentit li troba? Seria com una mena de relicari? O... Perquè no, no sí. té la funció d'enterrar un mort. A veure, uh, clar, és que es, aquests rituals són molt complexos i o sigui, no els coneixem. La veritat és que no, no sabem només el que trobem. No? Llavors, el que ja se sabia, amb el poc que se sabia de necròpolis, uh, a la zona d'Algèria s'havien excavat a necròpolis ja, doncs, en, bueno, ja fa temps, a càrrec de Gabriel Camps, i ja ell ja havia, ja havia indicat això, que trobava sempre molt pocs ossos, ossos llargs, fragments de crani, Uh, I nosaltres uh, el poc que hem pogut excavar ens passa el mateix. No? Llavors, mm, sembla que no, no, això no és un procés natural, de que si, si el cos es diposita sencer, no pot ser que es desintegri i només quedin dos o tres. A més, sempre els mateixos, no està seleccionat. Per tant, hi ha hagut un procés, hi ha hagut una intervenció prèvia sobre el cadàver. No sé si aquí hi ha algun antropòleg que ens pugui donar alguna idea, però no. Uh, bé, això, tenim antropòlegs a l'equip que han estudiat tot això. Evidentment. Uh, bé, doncs, um, ens, ens suggereix doncs, que hi hauria una exposició d'aquests cadàvers, potser, o, o deixar-los, uh, doncs, podria que hi hauria un procés de descarnació i una selecció d'ossos per enterrar-los. A la ciutat, en alguns, uh, en alguns espais, eh, s'han documentat ossos humans, així, sols, eh, que potser um, podrien indicar que, que hi havia restes humanes que també es guardaven a les, a les cases, no? com a potser algun tipus de culte al avantpassats o així, però realment se'ns escapa una bona part del que passava en aquest ritual. No, la pregunta Gracias. és molt interessant, eh? no, no és cap tonteria. <laughs>